això és una exposició dels 10 anys de la colla santjoanenca. Fa 10 anys de la colla santjoanenca, vull dir, fa 10 anys que vàrem començar, vull dir, ara ens ha fet, ens feia gràcia, vull dir, que els 10 anys aquests es veiessin exposats en algun lloc. I bueno, de moment el tindrem aquí exposat un mes o un mes i mig i esperem que el dia de demà l'Ajuntament ens pugui trobar algun lloc permanent per guardar tot això i que la gent ho pugui visitar, vull dir, permanentment. El que veiem aquí exposat són les vestimentes, concretament. Sí, concretament són les vestimentes perquè hi ha moltes coses que no els podem exposar aquí, vull dir. O sigui, que l'assumpte de carrossa en tenim de guardades, vull dir, el que passa és que aquí no hi caben, vull dir, no hi ha prou lloc. Llavors és pel que et dic que, vull dir, el que ens fa falta seria un lloc permanent per poder-ho exposar tot el que tenim. Vale, ja esteu preparant lo del proper any? Estem preparant, bueno, sí, es pot dir que sí, que ja estem preparant lo del primer any, perquè, vull dir, quan acaba un carnaval ja al cap d'un mes i mig o dos, vull dir, que ens donem de repòs, vull dir, ja anem per començar l'altre, vull dir. Quant ha crescut en aquests anys la participació en la colla o més o menys s'ha mantingut? Bueno, vam començar molt pocs, després la cosa va anar molt en augment, fins a arribar a unes 300 persones. Llavors hi va haver una mica de davallada, no sé si ha estat degut a la crisi o què ha passat, vull dir, però hi va haver una davallada molt important l'any passat, que vàrem arribar a un centenar de persones. Vull dir, aquest any sembla que s'ha tornat a animar i tornàvem a ser uns 160 persones. Vull dir, esperem que d'aquí endavant la cosa es torni a animar. Ha entrat una altra generació de gent jove i amb ganes, vull dir, i esperem que la cosa va tornar a anar celebrar, més. Celebrar 10 anys més. Bueno, això esperem. No es pot dir mai, però bueno, de moment anem any per any i anar tirant endavant. Vull dir, no hi ha data de caducitat amb això, vull dir, no sabem quan es pot acabar. De moment tenim les ajudes, vull dir, de l'Ajuntament, que són molt importants. Tenim un local també cedit per l'Ajuntament, que també és una altra de les coses molt importants, que perquè sense això no ho podríem fer. I per això, de moment anem pas a pas i any a any. Vull dir que...